Són les 10:30 del matí del 2 de desembre de 2023. Avui les Bionàries estem als aiguamolls de l'Empordà, la nostra primera sortida a camp. Us explicarem una miqueta sobre la fauna, sobre la flora, sobre les amenaces que pateix aquest parc natural i, òbviament, us el descriurem una miqueta. Esperem que us agradi. La seva creació va tenir lloc el dia 28 d'octubre de l'any 1983 i actualment és una de les zones humides més importants de Catalunya. Una de les actuacions que s'està duent a terme en els aiguamolls de l'Empordà és la recuperació d'un petit carnívor anomenat turó europeu. Fa uns quants anys el 90% d'aquesta població va desaparèixer d'aquest ecosistema i ara, doncs, òbviament el que s'està intentant és recuperar-lo. Dues accions molt importants que s'han fet. Una, eliminar el bisó americà, que com bé diu el seu nom és americà i per tant no pertany aquí, i dos, augmentar la població de conills. Per què? Doncs perquè és un animal carnívor i el seu menjar predilecte són els conills. Tres coses de vital importància que li calen al turó europeu per sobreviure adequadament. Primer de tot, espais oberts, en presència de conills, que són el seu menjar predilecte. 2. Ambients humits ben conservats i 3. Marges i vores ben arbrades. Aquí teniu l'exemple perfecte. Sí, és un tamariu. Sí. Doncs sí, com bé heu sentit, això és un tamariu. És una planta halòfita que està adaptada a les zones properes al mar. I quina és aquesta adaptació? Per què es caracteritza? Doncs per eliminar aquest excés de sal, el que fa és secretar minigotetes al final de les seves fulles i per això, quan la toquem, ens poden quedar els dits humits. I si t'ho menges, sap a sal. Molt bé, aquí una altra curiositat és que teniu el típic canyís. És una planta molt típica d'aquí dels aiguamolls de l'Empordà i, òbviament, és autòctona, que és el que més ens interessa. I després, si ens movem una miqueta més cap aquí, tenim també una planta molt típica que són els joncs. És això que té aquesta espècie de tija molt allargada i aquí al final doncs, té els fruits. Són tot plantes bastant adaptades, totes al medi salí i que estan molt en contacte amb l'aigua. Aquí no es pot veure, però una miqueta més avall hi ha bastanta presència d'aigua. El Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà és un sistema natural que comprèn una reserva natural parcial i 3 reserves naturals integrals. La reserva natural parcial ocupa 9,28 hectàrees i les reserves naturals integrals 824,54 hectàrees. Ens trobem al Mas Matà i ens va molt bé per explicar una de les amenaces d'aquí als aiguamolls, que és l'erosió antròpica. I és que l'auge turístic, tothom sap que això l'estiu s'omple de turistes i de visitants d'arreu. Això fa que aquest auge turístic sigui molt beneficiós econòmicament, però després a nivell mediambiental pot causar un gran problema. I és que totes aquestes persones suposen una generació de residus que poder no estan gestionats correctament i a més, sobretot a l'estiu, que hi ha problemes amb la sequera, doncs qualsevol borilla mal apagada pot ser la causa d'un incendi que pot desenvolupar una catàstrofe bastant important. Què passa també? Doncs que a la construcció de carreteres, edificis i altres infraestructures el que fan és disminuir la connectivitat ecològica. Això vol dir que els animals es distribueixen al llarg d'una zona i dins d'aquesta zona aquesta fauna es pot anar desplaçant, hi ha moviments. Què podria passar si en aquesta àrea de distribució la tallem per la meitat perquè hi passa una carretera
doncs els animals que queden a cada cantó de la carretera ja no poden creuar la carretera o els hi costa més o hi ha més morts, etc. Per tant, la connectivitat disminueix i això és un perill molt important que s'ha de tenir en compte sempre. I la connectivitat ecològica és un terme que s'ha de tenir molt i molt en compte per tal de preservar la biodiversitat. Ara ens trobem a la part dels aiguamolls de l'Empordà que corresponen a una reserva natural integral. Què vol dir això? Doncs tots els elements, tant abiòtics com biòtics, estan preservats i tots els processos ecològics també estan preservats. Per tant, totes aquelles accions humanes que no preservin el medi natural on estem no estan benvingudes i només hi ha accions amb fins científics. Per això, 3 coses o 4 que hem de tenir en compte. Silenci, per això estem parlant baixet, no ens podem anar del camí establert, no podem arrencar flors, ni plantes, ni arbres, òbviament, i els gossos han d'anar ben lligats. Situat a la plana de la Badia de Roses, entre la desembocadura del Fluvià i la desembocadura de la Muga, el parc compon un mosaic d'ecosistemes molt gran. Això fa que hi hagi molts hàbitats diferents, com ara platges, conreus, boscos de ribera, llacunes amb aigua salobre, hi ha les closes, hi ha estanys d'aigua dolça també. Tots aquests hàbitats tan diferenciats però alhora interrelacionats entre si són la causa de la gran diversitat d'espècies singulars de flora i fauna que hi podem trobar. En aquest moment ens seguim trobant en una reserva natural integral, en aquest cas, les llaunes. És important destacar que en aquesta zona s'està intentant protegir i conservar un animal que es diu bitó. És un ocell i és un dels pocs llocs de la península Ibèrica on podem trobar aquesta espècie. Anem a veure si la trobem. Un altre gran problema al qual s'enfronta el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà és la sequera. Els aiguamolls són una zona altament humida i el fet que s'assequessin podria provocar grans problemes, ja que molta de la fauna i flora que habita en ells està adaptada a l'aigua i la sequera podria produir la seva extinció.
Ja veureu que en aquest vídeo parlarem sobretot de flora i conservació del parc natural, perquè de fauna no hem tingut el plaer de veure'n molta, sobretot d'ocells, que són animals migratoris i la majoria no es troben aquí en aquesta època. Aquí ens trobem amb l'Eloi Iglesias, informador del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. Molt bé, ens podries explicar una miqueta quina és la teva feina aquí? Bueno, doncs jo principalment miro una mica perquè la gent compleixi la normativa i que es pugui assegurar una mica el que és el benestar de tots els animals que viuen aquí. Llavors també assessoro una mica les persones si tenen alguna pregunta sobre quins itineraris poden fer, sobre quines espècies es poden veure a cada un dels llocs del parc, etc. Anteriorment ja hem parlat de la connectivitat ecològica i de la seva gran importància. Tu què n'opines? Bueno, jo opino que en alguns aspectes està molt bé el que fa el parc, però bueno, hi ha altres aspectes que són bastant millorables. Per exemple, aquí davant nostre trobem la reserva integral de les Llaunes i això està molt bé perquè és una zona molt àmplia que és reserva integral, per tant a la que no s'hi pot accedir sense permís, els animals poden estar tranquils, però en canvi doncs, tenim altres zones com el que ja sé totes les platges de Sant Pere o les zones del parc natural que queden a prop dels càmpings en els que evidentment doncs, hi ha molts impactes, hi ha molta afluència de gent, hi ha edificacions que doncs, treuen hàbitat a les espècies i fan que no puguin estar tranquil·les doncs, per això, per l'afluència de gossos, persones, activitats com el kitesurf, la pesca, etc. Una altra mesura que trobem al parc també, per exemple, per assegurar la connectivitat ecològica són passos de peixos que es troben, per exemple, doncs, en zones on hi ha canals amb tanques, amb comportes que s'obren i es tanquen per regular el nivell de l'aigua. Llavors doncs, trobem aquests passos de peixos perquè les puguin travessar i completar el seu cicle. Ara mateix ens trobem a la Guait de Bruel, amb l'Eloi Iglesias. Explica'ns una miqueta què podem veure en aquesta part dels aiguamolls. Quins ocells? Molt bé, doncs ara mateix tenim aquí sobretot ànecs, bastantes espècies diferents d'ànecs i la majoria d'elles doncs, són espècies migradores. Per exemple, tenim el collverd, que aquest el coneix tothom, i aquests estan amb nosaltres tot l'any. Per exemple, tenim altres ànecs, com el cullerot o el xatxet. Doncs arriben aquí a l'hivern i venen d'Europa del Nord o de Sibèria, de latituds més altes, i baixen aquí a passar l'hivern. Després també tenim oques, per exemple, que igual que els ànecs també són migradores, i tenim corts marins també. Vale, una altra cosa important, curiosa, bàsicament. Veníem caminant i hem vist això, que sembla un fruit de... Sembla cacao, això, saps? He dit, com és possible que hi hagi cacao als aiguamolls de l'Empordà? Doncs bé, hem agafat la nostra guia d'espècies. Es tracta del miraguà de jardí, que és una liana invasora procedent del sud-est d'Amèrica. Ah, molt interessant! Les flors poden atrapar papallones per la llengua. D'aquí el nom de planta cruel. Què? Molt bé, aquí hem trobat galzeran. El nom científic és Ruscus aculeatus. Què té d'especial aquesta planteta? I és que aquestes fulles realment no són fulles, són filocladis. Què vol dir? I és que això realment no són les fulles, sinó que és una modificació de la tija. A sota el filocladi hi trobaríem la flor, però degut a l'època en què ens trobem no hi trobem la flor, sinó que ara mateix hi trobem aquest fruit de color vermell. Ara ens trobem en el típic ecosistema d'aquí dels aiguamolls de l'Empordà, que són els boscos de ribera. De què està caracteritzat aquest ecosistema? Doncs que tenim un mini riu aquí al costat amb la seva vegetació adjacent a les vores. Volem fer un incís aquí perquè trobem l'om, que és un arbre també molt típic d'aquesta reserva natural que podem veure al llarg de tot aquest recorregut.
Una altra curiositat que podem apreciar al llarg de tot aquest bosc de ribera és la presència d'aquests filaments de color verd que corresponen a un aquisèt. Un aquisèt és un grup de plantes on hi podem trobar aquesta en concret. D'aquí que s'obté doncs, la famosa cola de cavall, cola de caballo, que és la típica infusió que prens quan et fa mal la panxa, per exemple. Un altre dels arbres típics d'aquest parc natural i, per tant, de l'ecosistema del bosc de ribera és el roure. Darrere meu podeu veure clarament la competència entre dues espècies vegetals, l'Arundodònax, que és la canya, la més llarga que hi ha, que és una espècie al·lòctona, mentre que el canyís és l'espècie autòctona. És el que ens interessa preservar i conservar d'aquest ecosistema. Fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us agradi. Ens veiem en el següent. Adéu!